el grau de participació social de l'afiliació. Aquesta és una de les característiques que aquesta ja sortia en les anteriors enquestes, que l'afiliació a comissions obreres, per regla general, no només està afiliada a comissions obreres, sinó que està afiliada a altres entitats i per sobre de la mitjana de la població catalana, i d'aquestes entitats doncs, apareix de manera clara clubs esportius, entitats socials, organitzacions de solidaritat, de cooperació, etc. I pel que faria els temes socials, la primera preocupació de l'afiliació és l'atur i la precarietat. Eh? Jo crec que això és diguéssim un element clar i la última de les preocupacions, eh? hi ha un ventall breu cinc, eh, cinc ítems, l'última de les preocupacions és la relació Catalunya-Espanya. Eh? el tema de la paritat de sexes hi ha un acord molt ampli en què cal aprofundir en el tema de la paritat de sexes. Eh? el tema de la paritat de sexes pot la gent hi està d'acord. L'afiliació a comissions obreres té una actitud més oberta que la societat en general eh? en relació al tema de la immigració. Eh? O sigui, d'entrada, és més oberta que la societat en general, però amb matisos. Eh? Considera que eh, s'ha d'obrir l'entrada a la mà d'obra necessària i fer tots els esforços per integrar-los. Eh? la idea és aquesta. Ha de venir tota la mà d'obra que necessitem i els hem d'integrar. I aquesta és més important que no la posició que digui que vingui qui vulgui, la, la lliure circulació. En relació al tema dels serveis públics, hi ha una aposta molt clara, eh, favorable als serveis públics en general i de manera molt especial pel que faria a la sanitat, pel que faria eh, a l'educació, també pel que fa a l'habitatge. Pel que fa a l'habitatge, molt de suport al que seria l'habitatge social, però més el lloguer que la propietat. En relació als temes de les polítiques econòmiques, consideren que cal prioritzar a la indústria i les tecnologies de la informació i la comunicació. La construcció menys. Hi ha un suport important, molt ampli, el, la renda garantida de ciutadania a disposar d'una renda no condicional que garanteixi uns mínims ingressos per a tothom, i això és important també, aquest suport a la renda garantida de ciutadania, i pel que faria a la posició fiscal hi ha també un molt ampli acord sobre eh, de que les rendes altes eh, siguin m -m més gravades. Eh? Pel que faria el tema salarial, la idea de mantenir el poder adquisitiu està àmpliament reflexada. Eh? La gent planteja que els salaris han de pujar com a mínim a l'IPC. Per tant, aquesta idea de mantenir el poder adquisitiu, de les clàusules de revisió salarial, etc. Eh? Pel que fa a les qüestions més de caire polític, podríem dir, no? Aviam, hi ha una decantació de l'afiliació, podríem dir, cap a la catalanitat. Eh? Si agafem els que es declaren que són només catalans, els que consideren que són més catalans que espanyols, o que són tan catalans com espanyols, o que només són espanyols, si agafem això veurem que hi ha una decantació cap a la catalanitat. En relació a l'anterior enquesta, hi ha un augment important d'Esquerra Republicana, que ja ho veureu aquí, el 24,8%, apareix Podem, fa quatre anys, ai, fa 8 anys no hi era, no? amb el 23,8%, Iniciativa per Catalunya Verge, té un lleuger augment en relació a fa 8 anys, 19,8%, i hi ha una baixada important del PSC. Pel que faria eh, els que plantegen un estatus d'una Catalunya independent seria del 40,3%. Eh? Els que plantegen una relació eh, d'estat federal, que considerem que Catalunya hauria de ser un estat federal, dins d'Espanya, de, no? un 42,8%. I els que plantegen que eh, hauria de ser un estat autonòmic, una comunitat autònoma, plantegen un 13,2%. L'enquesta deixa clar que eh, Comissions Obrers representa el que seria la centralitat del món del treball amb un viatge, evidentment, a l'esquerra, amb els nivells de participació social i posicions socials més obertes no? en relació a temes sensibles com poden ser la immigració, els serveis públics, l'habitatge, les polítiques fiscals, bueno, aquestes qüestions.